Atenció! Aquest vídeo es subtitularà en castellà per la gent que no entengui el català i o tingui problemes d'audició. Molt bon dia, amants de la informació, què tal, com estem? Jo estic bé i espero que vosaltres també. En el vídeo d'avui us porto una ressenya al Book Trailer. El llibre del que us parlaré avui es titula La lección de August, també conegut per molta gent com a Wonder. El llibre està escrit per R.J. Palacio i publicat a Espanya per l'editorial Nube de Tinta. Doncs bé, ara passaré a comentar més o menys de què va el llibre. August Pullman és un nen molt diferent a la resta perquè té una mala formació física, concretament a la cara. De fet, surt al carrer amb un casc d'astronauta posat, però de caràcter és un nano normal i corrent. Amb l'edat de 10 anys va començar a anar a l'escola. Abans li donava classes particulars la seva mare. Quan comenci a anar al col·legi veurà que tot és més complicat del que s'esperava en un principi, sobretot socialment parlant. De tots els llibres que m'he llegit a la meva vida, la veritat és que aquest és el que més m'ha fet emocionar de moment. Aquest llibre té un aspecte curiós, i és que una mateixa situació te la pot explicar com si fossis l'August i també com ho viuen les altres persones que l'envolten. Per exemple, la seva germana Olivia, més coneguda per tots com a Via, amics seus com el Jack i la Summer, o bé el Justin, que és el xicot de la Via. Molt interessant, la veritat. Vull afegir que estic molt content de que aquest llibre sigui lectura obligatòria a les escoles, ja que penso que tots els nens haurien de conèixer aquest meravellós llibre, i recomano aquesta lectura molt, però molt, a les persones que sigueu tímides o que us costi moltíssim relacionar-vos amb els altres. L'1 de desembre d'aquest any s'estrenarà aquí a Espanya la pel·lícula que està basada en aquest llibre. Doncs bé, nois, només em queda dir-vos que us subscriviu al canal si encara no ho heu fet. Desitjo que acabeu de passar un bon dia i ens veiem en properes ocasions. Així doncs, que vagi tot bé i fins aviat!